Hola, benvinguts al nostre espai. En definitiva, vull presentar-vos o repetir-vos o parlar-vos d'una tecnologia molt interessant. En concret és la tecnologia NeoAir de la gent de Thermarest, en concret la gamma X-Lite. És una estora per dormir que ens infla fins a 106 centímetres i poc, que ens pesa 350 grams, que això és molt poc pes, però sobretot l'interessant és com està construïda. És un sistema de capes, de tabics, en definitiva, que el que aconseguim és que la part que té contacte amb el nostre cos es mantingui calenta, per tant ens aïlli, i la part que té contacte amb el terra ens faci de tabic tèrmic. Compartim o partim el nostre lloc on dormim, la nostra estora, amb dues àrees on podem escalfar l'aire calent, a la part que té contacte amb nosaltres, i l'altra fa de pantalla per evitar que entri el fred. 350 grams, 6 centímetres, tremendament confortable. I quan l'obrim i mirem com està feta, entenem per què val el que val. En definitiva, res. La millor manera de poder dormir. Fins una altra. Ens veiem.